Hola a tothom. Avui començaré a explicar un conte de Sant Jordi. El tenim dividit en 3 parts. Avui farem la primera part, demà la segona, i el dia 23 d'abril, el dia de Sant Jordi, conclourem aquesta història. Fa molt i molt i molt de temps, en un lloc molt llunyà, rodejat de muntanyes, hi havia un poble anomenat Ajor. En aquell poble, la gent que vivia era una gent tranquil·la, vivia del cultiu de la terra i dels animals que criaven. Tenien vaques, tenien corders, tenien gallines, conills, cavalls. Per les tardes, les dones del poble es reunien a la font, on anaven amb les seves gerres per emplenar-les d'aigua fresca, per tenir-la a casa. I allà també aprofitaven per petar la xerrada. Un dia, una d'elles va dir: «Oi, aquesta nit m'ha vingut una pudor i l'aire tenia un d'això més pudent. No, dona, no, això devia ser que et devia venir de l'estable, devia venir una ràfaga d'aire i et devia venir la pudor de l'estable. Que no, dona, que no, que ja em conec jo prou bé, la pudor de l'estable, i no era pas això». I una altra també ho va dir. No, aquí passa alguna cosa, jo també conec la pudor de l'estable, i no ho era pas. Així que totes les dones que estaven allà a la font van alçar el cap, van alçar el nas, van fer una bona respiració i... Quina pudor! Fins i tot a l'estómac se'ls va remenar. Ja realment tot el poble ja feia estona que notava que l'ambient era molt desagradable. Aleshores el poble va decidir preparar una sortida. No van faltar voluntaris, no. Tothom volia saber què és el que estava passant. Aquella expedició ja feia 2 dies que estaven caminant, quan de cop i volta, de nou aquell aire va començar a ser realment irrespirable. I allà, a l'horitzó i al fons, just a un dia de camí, van veure que tots els boscos estaven cremats. Què deu estar passant? Hem de continuar, no podem aturar-nos ara. Van continuar, i al cap d'una estona, abans d'arribar als boscos cremats, allà, en un prat ajaguda, hi havia la bèstia més enorme i terrible que havíem vist mai. Aquella bèstia tenia un cap gran com a 3 hipopòtams, tenia un cos enorme com si fos una balena, tenia unes potes molt grans i tenia una cua llarga, com la serp més llarga del món, i era de color verd fort. Déu meu, és un drac, deien, és un drac de color verd. I aleshores van estar tan assustats que quasi no sabien ni com reaccionar. Hem de marxar al poble, hem d'explicar el que està passant. Van arribar al poble sense alè. Les cares eren blanques com la neu. Quan van poder explicar el que havien vist, la gent va començar a cridar: «Ai, el drac que vindrà i que ens menjarà! Aquest drac vindrà i ens cremarà totes les cases! I aquest drac segur que té ales i aún no res està aquí!» Mentre tota la gent anava cridant, allà hi havia un grup de nens, i aquells nens parlaven entre ells i deien: «Bé, però si aquest drac li enviem menjar, es quedarà allà i no ens vindrà a molestar». Els pares d'aquella canalla que l'estaven escoltant van pensar que realment no estaven gens enganyats amb el que deien. I així va ser com, tenint en compte el que havien dit els nens, van fabricar unes catapultes molt grans, on van ficar el menjar i enviar-ho molt lluny fins allà on estigués el drac i que aquest no es mogués, i amb l'esperança de que decidís canviar el seu destí i anar cap a un altre lloc. Així van fer. Van començar amb els corders. Cada dia ficaven 2 corders en aquella catapulta i bum! Allò semblava que funcionava, perquè el drac estava tranquil, no es movia d'allà, tenia el menjar als peus, el lloc sembla ser que li agradava i no venia cap al poble.
Però un dia els corders es van acabar. I què passarà? Demà ens tornem a veure i demà us explicaré la segona part d'aquest conte. Fins demà i espero que us hagi agradat. Adeu!